El cicle formatiu de Grau Superior d'Educació Infantil es fa en horari de matí. És un curs de 2.000 hores que es reparteix en dos cursos. L'objectiu principal és dissenyar, implementar i avaluar el que són programes i projectes en diferents institucions d'àmbit formal i d'àmbit no formal. També generar entorns segurs amb tot el que és referent a la petita infància. Pel que fa a les sortides professionals, podreu treballar en el que és en l'àmbit formal i en l'àmbit no formal. En l'àmbit formal podreu treballar com a educador o educadora en una llar d'infants de 0 a 3 anys. També podreu treballar com a mare de dia. I també en el que és el P3 de parvulari sota la supervisió d'un mestre. També podreu treballar com a educador o educadora en institucions on hi hagi infants en risc social. També en el que fa referència en l'oci i en el temps de lleure. I també com a educador o educadora en el que són granges, escoles, biblioteques, etc.